Benvinguts al Friki Online, càpsula 458. Ens anem a Norma Editorial i ens anem a un clàssic del còmic que és ni més ni menys que Corto Maltès. Corto Maltès de Hugo Pratt, Les Helvéticas. Tots esperant... Ai, que li dono una patada a la cosa. Esperant el nou Corto de Pellejero i Canales, Norma està reeditant tota la col·lecció de Corto en versió blanc i negre i versió color des del començament al final cronològicament. La versió, la primera, la de Hugo Pratt. En aquest cas ja és el penúltim número, Les Helvéticas. Què tal l'edició? Aquesta és l'edició a color. Perquè aquí tenim extras molt xulos d'aquarel·les de Pratt, aquestes aquarel·les tan boniques, que van acompanyades d'un pròleg de Pepe Gálvez, ni més ni menys, que ens contextualitza aquesta història. Realment molt interessant el pròleg, val molt la pena, i també val molt la pena totes aquestes il·lustracions de Corto. La història... El dibuix de Corto és un dibuix... d'Hugo Pratt, ja confongo el personatge amb l'autor. El dibuix d'Hugo Pratt és un dibuix cada vegada més sintètic, i és dels seus últims àlbums amb el Corto, és un dibuix ja molt sintètic, i que la història també és una història molt diferent. Ja s'havien donat alguns punts a Venècia i en alguns dels números anteriors, però aquí ja se li va molt la olla i deixa l'aventura a part, l'aventura clàssica, per dir-ho manera, l'aventura que han reagafat Pellejero i Canales, i fa una aventura molt més interior del personatge. Viatges interiors, somnis, fantasia i metaficció, quasi, el perquè de tot plegat i un viatge iniciàtic d'aquest Corto cap a l'eternitat, cap a una eternitat literària, amb molts referents culturals, de l'alta cultura fins a la cultura més pop, que avui en dia també és alta cultura, perquè parlem de King Kong, per tant ja estem parlant d'alta cultura avui en dia també. Tots aquests referents els anem trobant aquí dins, amb un, ja us dic, un somni. Corto va amb el seu amic Steiner a veure a Hermann Hesse, aquí ja el tema ja es posa així, i quan arriben a la casa de Hermann Hesse, ell troba un noiet misteriós que el seu amic Steiner diu que no l'ha vist, i que tenen una primera conversa. A partir d'aquí, Corto se'n va a dormir en una pensió i allà comença l'aventura a dins del somni. Molts diàlegs, com podeu veure, molt divertits, amb molt de sentit de l'humor i al mateix temps amb aquest punt molt filosòfic i molt del perquè de tot plegat. I molt interessant i molt diferent de l'aventura clàssica del Corto Maltès. Ja us dic, un Corto Maltès on Pratt, en el fons, el que fa és parlar de si mateix i de les seves inquietuds, tant literàries com culturals, com existencials. Corto Maltès, Les Helvéticas, de Norma Editorial. Salut i a llegir còmics.